amb un trufau. Escolta-me, s'ha de sin droga, sin nada, pa' què? Què et passa, Ferrocotxe? Què et passa, Ferrocotxe? Tenim un infiltrat al fòrum més poderós de, jo fins i tot diria, d'Europa. Segurament. I gairebé rascant el món, eh? És Foro Coches, on en Jair Domínguez s'infiltra. I avui tenim una sorpresa. Jair, ens ha vingut a veure un membre de Foro Coches. Home! Estan investigant qui és qui et va passar la invitació. I diu, i lo vamos a encontrar. Vaya, diu. Ostres, és... Clar, clar, clar. Però ja sabeu que jo no m'hi prodigo, eh? Ja sabeu que tinc un talp. Sí, sí, per això mateix. Intentaré trobar... Intentaré trobar algun altre per si eliminen aquest tal, si un dia apareix executat, o amb un cap de cavall al llit, perquè són capaços de tot, aquesta gent. Nois... No, jo el que li vull dir, donar les gràcies a aquest membre de Foro Coches que hagi vingut, que ens mati a les dues, no abans de començar el programa, perquè seria lleig. Muchas gracias. Y nada, que lo hacemos con todo el respeto, ¿eh? Todos nos morimos, ¿no? Sí, sí que és veritat, sí que és veritat. Que tard o d'hora havia d'arribar aquest moment. Nois, a Foro Coches, clar, a vegades estilla el web de Frívola. A vegades diuen que aquests tios només parlen de cotxes, de futbol, de dones, pengen fotos de ties amb boles i prou. Doncs no és veritat. No és veritat, perquè, noi, la pregunta que ha remogut més d'ençà que vam començar la secció és una que es diu... Atenció, que algú ha obert un tema, un fil per parlar d'això. Si la luz no tiene massa, ¿por qué no puede escapar de un agujero negro? Molt bé, sí senyor. Quin gran tema, quina gran pregunta. Molt fort, clar, entra gent molt important a parlar d'aquests temes. És una cosa que has dit sempre dels forats negres, que sí. No s'escapa res d'un forat no s'escapa negre. No, és veritat. El primer que respon diu... Porque el black hole absorbe el tejido del espacio y las energías y materias que hay en su interior. No només absorbeix massa, sinó també energia. Sí, senyor. En aquest cas, doncs, la llum és energia, no? Sí, senyor. Entra... No hi ha gaire... Vull dir que no hi ha gaire preguntes frívoles. Hi ha respostes frívoles, eh? No, molt bé, ens agrada. Entra algú i diu... Los cuerpos con masa deforman el espacio-tiempo alrededor de ellos, obligando a la luz a tomar una trayectoria geodésica. Ahora imagínate que la deformación es infinita en el punto central. Si pasa un fotón por ahí, caerá dentro y adiós. Adiós, sí, ja l'has vist prou, aquell fotón. Ho explica molt bé. És allò per dormir a terra, sí, no? Sí, sí, allò del japonès. Sí, sí, que és veritat. Després d'aquesta resposta entra algú que diu... La luz no se propaga en el vacío, gilipollas. Ai, bueno. Ja comença la polèmica, eh? Clar, ja s'estan enganxant. Molt enfadat, no? Tot agafa un to més d'urgència. Sí, sí. Entra algú i diu... Entonces la fórmula FG igual a MM por G partido por R2 está mal? Menudo mindungui Newton. Estan desemmascarant Isaac Newton, eh? Però molt de compte amb Foro Coches, eh? Directament. Algú que ja ha superat per tantes fórmules, perquè comencen a haver molta fórmula, eh? Ai, molt complicat tot. Sí, ja m'he perdut aquí, ja, eh? Clar, entra un i diu... No sé, pregúntaselo a tu novio mulato. Hombre, Perquè ja potser, personal. Suposo perquè aquests es coneixen i el novio mulato aquest potser és doctor. Ah, és un astrofísic. És astrofísic, sí. D'acord, deu ser això. Entra algú amb molts estudis que diu... La luz sí tiene massa porque pesa. Tú coge una bombilla encendida y otra apagada, la encendida pesa más. Home, i quema. O sigui, jo no ho faria, eh? Sí. Depèn de... Entra algú que deu ser d'un altre terreny, perquè m'ha costat molt entendre... De fet, no acabo d'entendre si és una resposta o no, eh? Diu... Es como cuando estás buceando con gafas y ves un pulpo enorme. La luz no se engaña. Cuidao con ella. Cuidao. No, vigilem que es veu que el pop és un xipirón, en realitat. I tu estàs veient allà un pop que sembla de Julio Verne. Entre algú que diu... Os estáis flipando con teorías raras y en realidad cualquiera que sepa inglés lo entiende. Agujero negro. Por tanto, es negro y no emite luz ni hostias. Claro, claro, claro. Claro. Això en anglès s'entén molt millor que en castellà. No sabem com, eh? Black hole és molt més específic i concreta molt més que agujero negro. Algú, precisament perquè parla en anglès, entra algú a sota i diu... Black hole, el culo del negro por el que la metiste ayer. Ja ha entrat una rebentar la línia. Llavors, es rebenta, però ella mateixa es regenera, si és que la grandesa de Foro Coches és aquesta, i després de penjar equacions que no sé ni llegir, no entenc ni les lletres, algú diu, en el caso de un agujero negro, hay que buscar los símbolos de Christoffel para su métrica, la métrica de Schwarzschild, y obtener la ecuación correspondiente. Ostres. Home, esclar, no, clar. Com que no ho havien fet abans, això? Clar, llavors entra algú que també entén i diu...
Pero poner ecuaciones que ni sabes utilizar ni entenderás en tu vida es dárselas un poco de listo, ¿no crees? Y li responen, bueno, yo sí sé utilizarlas, soy doctor en física. Epa, sí. Però tot això... Però professionals, tot, clar, ens posem aquí a fer fórmules sense tenir-ne ni idea. No sé tot i això, encara que tu justifiquis que ets doctor en física, hi ha gent que no s'aixanta i un tio respon. Ai. El black hole se lo traga todo como tu madre. Oi, hombre, no! Però com es poden acabar enfadant a Forocotxes parlant de forats negres per tot, la capacitat d'absorbir la llum? Per això no m'agrada acabar aquí. Hi ha un noi que comenta, bueno, algú que comenta, no tenen identitat, són éssers de llum a Forocotxes, i un tio diu, un agujero negro es como una rotonda. Sabes que entras, pero no si vas a salir. Tanta raó. Aquesta pinzellada d'humor va molt bé per desengreixar la tensió que, òbviament, genera sí, un debat científic de tanta magnitud, on també hi han participat els nostres oients a través de Twitter. Mira, David Pérez diu, la velocitat d'escapament d'un forat negre és més gran que la velocitat de la llum. No pot sortir la llum. Clar, home, que no us n'havíeu adonat, clar, això. La velocitat d'escapament, eh? Fixa quins oients que tenim, eh? L'extractor que porta un forat negre, clar, xucla molt i no llavors s'ho endú tot cap a, sí, clar, clar, tot cap a casa. S'ho queda tot, eh? Una setmana més n'hem après molt de temes seriosos i importants. Gràcies a Forocotxes. Gràcies, Jair. Què passa? Què passa, Forocotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?